farem bàsicament dues grans actuacions. Una, intentar permeabilitzar més la C32, que la gent pugui accedir de manera millor a la C32 fent 6 nous enllaços i millorant-ne 2, amb l'objectiu de que la Nacional 2 sigui menys utilitzada i s'utilitzi més la C32 com a via de pas. I aconseguir un vell objectiu de la comarca del Maresme, que era pacificar la Nacional 2 i fer-ne una via més urbana, més ciutadana, més humanitzada i més pensada pels propis municipis. En el Baix Maresme podrem fer una inversió més important a la Nacional 2, al principi més important, perquè la captació de la C32 estarà més gran i per tant quedarà més buida de trànsit de pas i per tant el podrem utilitzar per pacificar-la millor. En l'àmbit de Mataró actuarem de manera decidida també perquè aquesta serà encara més important, i en l'Alt Maresme inicialment d'alguna manera farem modificacions, si en podeu dir, més tímides o menys ambicioses, a l'espera de veure com es comporta la mobilitat. Això significa una inversió del voltant de 120 milions d'euros que farem en els propers 4 anys i que ens ha de permetre modificar aquests 2 enllaços, fer-ne 6 de nou i una vella reivindicació del Maresme, que és la pacificació. I ho farem tot de manera conjunta amb tots els ajuntaments. Per tant, el que farem ara és llançar els projectes tant de pacificació com de millora d'accessos que treballarem amb els municipis, i que si hi ha algun nou municipi o algun nou accés, que també és possible, l'objectiu fonamental és que la C32 sigui la via de pas i que la Nacional 2 sigui una via ciutadana.